Hola amics, què tal? Soc Moisés Alsina i estem, ja sabeu, com tot el món, així en casa, treballant des de casa, treballant amb la música, evidentment, passant-ho bé, passant un rato bo amb el que tinc, que és la música. La veritat és que són dies de confinament i costa de passar-los, però amb força eixirem d'esta i segur que tot va bé. Mireu, volia presentar-vos als meus amics. Pues mira, que estic així, també, saps? Així mirant la tele. A veure què vos pareix. Així tinc els meus fillets. Mireu. Ahí estan tots mirant la tele avui. Vegeu a veure. Ara em costarà triar a veure quin agarre. Bueno, vaig a fer un poc de musiqueta per a tots vosaltres, vale? Vinga, anem allà. Anem allà. Res, el primer que estava de la família. Jo crec que agarraré una més.
moment llarg amb els meus companys artistes. Ciao!